Els donem la benvinguda en una nova edició del programa Déu Mestral. En aquesta ocasió els hem preparat un reportatge d'estricta actualitat, el procés que Catalunya està vivint. Com ja sabran, el proper 9 de novembre està marcada una consulta on el poble català haurà de decidir si vol un estat i si el vol independent. Hem parlat amb representants polítics, diverses plataformes i també veïns i veïnes del municipi per intentar donar-li un punt de vista local i territorial al debat nacional. Us deixem a continuació amb la primera de dues parts. Començarem per la colla de l'Elisabet. 9 de novembre del 2014 és la data marcada per a la consulta després del consens parlamentari entre Convergència i Unió, Esquerra Republicana, Iniciativa per Catalunya, Els Verds i la CUP. Totalment positiu. Consensuar 87 dels 135 diputats que tenim al nostre Parlament de Catalunya és d'una majoria aplastant i, a més, entenem que expressa el sentit majoritari de lo que és la nostra població catalana. Jo crec que el millor d'aquesta pregunta i aquest consens és precisament això, el consens. Perquè sí que és veritat que Esquerra Republicana tenia una postura molt ben definida, però lògicament, com més hi haurem, més força tindrem, perquè l'objectiu a assolir no deixa de ser molt difícil encara. El consens sempre és positiu i en una qüestió tan difícil com aquesta, que és un camí llarg, i el que es tractava era de poder integrar el màxim de persones i la llàstima és que el PSC no s'hagi pogut integrar. De fet, la pregunta permetia integrar totes les visions, des de gent que està a federalistes a independentistes. La pregunta s'ha aprovat amb una majoria parlamentària folgada, però ampli consens no n'hi ha hagut. No n'hi ha hagut. De set forces polítiques que hi ha al Parlament de Catalunya, quatre han votat favorablement a la pregunta, tres no, per tant no podem parlar d'un ampli consens. Ara bé, l'ideal per mi seria que els set partits o els set grups parlamentaris haguessin consensuat una pregunta, és a dir, que algun partit tingui por de que el poble ens expressem no crec que sigui massa coherent amb la democràcia. Vol que Catalunya sigui un estat? Sí o no? I en cas afirmatiu, vol que aquest estat sigui independent? Sí o no? La primera idea de l'Assemblea era que fos una pregunta bastant directa, molt clara, sense lloc a dubte, però donat que la pregunta dona peu, dona l'opció a que es pugui votar, diguéssim, o elegir la independència de Catalunya en un estat completament independent, se troba que és acceptable i que també és una pregunta bastant integradora, no? La gent que opti per altres vies també té opció a veure's representat amb aquestes dues preguntes. És la millor pregunta pot ser què es pot fer, perquè així hi pot estar d'Iniciativa, hi pot estar inclús la CUP, se pot vèncer reticències d'Unió, etc etc. En conjunt, si irem més. Nosaltres l'entenem com una pregunta que s'ha gestat des dels despatxos, des de, converses de passadís, vull dir que en cap cas respon a les mobilitzacions que hi van haver al carrer i en tot el procés aquest democràtic, no, de la demanda, de la pregunta que hi va haver, sinó que respon a unes decisions que han pres unes cúpules d'uns partits. Ens agradaria que des de les institucions s'estés receptiu a la voluntat del carrer, no, del que s'està demanant des de baix i que veritablement sigui una pregunta i sigui un procés que pugui arribar a que sigui veritablement de la població i no que es faci des de les cúpules polítiques. Al nostre Ajuntament, com a la majoria d'arreu de Catalunya, s'han votat diverses mocions favorables al dret a decidir. Com a grup municipal ja hem votat també una moció a favor del dret a decidir, per tant tenim dins de lo que és la nostra militància, els nostres simpatitzants, probablement tenim gent que estan a favor del dret a decidir, gent que no estaran a favor del dret a decidir, i bueno, el que hem de fer és respectar l'opinió de la gent, que al fi i al cap del que es tracta és d'una voluntat popular, la gent està reclamant uns canvis, i bueno, pues el que hem de fer és respectar aquesta voluntat, i això és amb el que nosaltres, aquí sí, per això vam votar a favor de la moció, el dret a decidir, perquè bueno, creiem que és fonamental que la gent pugui decidir, i a partir d'aquí pues, el que vingui. La postura oficial de la FIC en relació a aquest tema i d'altres la va deixar clara l'any 2004, al tercer congrés que vam fer a Gandesa. La FIC va aprovar la seva línia ideològica en el que diu que la FIC és una federació nacionalista, progressista, ecologista i municipalista.
amb el tema de nacionalisme, entenem que estem en una nació, i per tant, des d'aquell moment nosaltres ja vam deixar clar que Catalunya havia d'aspirar a ser una nació plena. Però s'acabarà realitzant la consulta? Nosaltres hem d'intentar fer-ho bé per fer-ho possible, fer possible que l'Estat espanyol autoritzi la consulta. Si no és així, entenem que llavors s'han de convocar eleccions plebiscitàries per tal de que es pugui votar, en aquest cas, doncs, d'una manera que està contemplada a lo que ells mateixos diuen la Constitució espanyola. El Consell Nacional per la Transició va assenyalar que hi havia fins a 5 vies que es podien utilitzar per assolir els resultats que tots volem. Llavors, pot ser quasi bé segur que l'Estat espanyol denegarà d'una manera o altra el dret que tenim a exercir la democràcia per mitjans d'un vot, cosa que em sembla talment absurda, perquè és algun dret reconegut per la Declaració Universal dels Drets Humans que no es pot negar a cap poble. Però deixant de banda d'això, si aquest intent de fer el referèndum per la negativa del govern espanyol s'hagués frustrat, tenim altres vies. I crec que amb la força que tenim al darrere, amb el nostre poble, per qualsevol d'elles ho aconseguirem. Nosaltres estem en contra perquè el referèndum és il·legal i inconstitucional. A més, divideix el poble de Catalunya. No n'hi ha una majoria parlamentària. Tinguem en compte que la suma de tots aquests grups polítics que demanen fer la consulta no sumen la part suficient per modificar l'Estatut de Catalunya. Llavors no en tenim majoria parlamentària. I la majoria social, si 2 milions de persones que van sortir al carrer en un moment donat, vol dir que és una majoria social, a 7 milions que visquem a Catalunya, tampoc tenim majoria social. El que no es pot fer és modificar tota una Constitució perquè una comunitat autònoma vulgui modificar aquesta Constitució. Espanya et dirà que no, sempre et dirà que no, perquè fan complir les lleis, perquè la democràcia són les lleis. No les podem modificar a gust de cadascú. Estar en contra d'una consulta, sigui quina sigui, és algo per mi bastant antidemocràtic. Estar en contra d'una consulta que està vist que està apoyada per la majoria de la població, jo crec que és una falta molt, molt greu als valors democràtics i inclús als valors constitucionals que tant pregonen ells i de convivència d'aquestes coses que tant pregonen ells. Jo crec que és algo molt greu i que sembra molta divisió i molt odi. Crec que aquesta gent, el seu diàleg se basa en un diàleg de la por, de que si fem un referèndum, si fem una Constitució, mos anem a l'abisme, quan realment està vist que el que ens està abocant a l'abisme és la mala gestió del govern i la corrupció política que aquests mateixos partits estan portant a terme en els seus mandats. El grup d'experts va donar 5 vies. En tot cas, s'ha d'agotar totes les vies, però el que és evident és que la convocatòria d'eleccions plebiscitàries no és el camí. Les eleccions plebiscitàries no són el camí, perquè ja en va fer unes el president Mas, les que va convocar el 2012 ja les va convocar en clau plebiscitària. I per tant nosaltres entenem que s'ha d'anar buscant els altres mecanismes. Clar, la declaració unilateral a lo kosovar, aquesta és l'última de l'última de l'última via, un cop agotades totes les altres vies, i perquè a més aquesta pot provocar, com diu el Fontana, trencament, no? Totes les independències d'aquesta manera han provocat trencaments al llarg de la història, enfrontaments. No se contempla en la Constitució i no la contempla en les lleis. Por tanto, no és normal que se pueda celebrar una consulta que hasta este momento es inviable. Más adelante, todo sería cuestión de que en su día se fueran sumando voluntades para llegar a una reforma de la Constitución que permitiera que esta consulta se celebrara. Hasta ese momento esto está en un impasse y no tiene sentido hablar de un referéndum cuando la legalidad no lo permite. Jo apel·laria a la desobediència, potser és molt difícil ara a curt termini preparar un referèndum desobedient amb la legalitat existent, però bueno, hi ha altres maneres de desobediència, hi ha desobediència civil, hi ha desobediència fiscal, no sé, vull dir, desobediència des de les institucions contra lleis injustes, com pot ser la de l'avortament, com pot ser la llei Wert, com pot ser el tancament de ràdio de Catalunya Ràdio al País Valencià. Jo crec que l'Estat espanyol en principi decidirà
És a dir, que sí que es pot fer la consulta, perquè demanar a la gent a votar no és cap cosa ni regular ni cap cosa il·legal, al contrari, que demanar el vot a les persones és un pilar fonamental per a la democràcia. Cas de que m'equivoqui, llavors l'estat espanyol digués que no es pot anar a votar, que els catalans no podem anar a votar, jo crec que el Parlament, els nostres representants, haurien de buscar l'empara de tribunals internacionals, inclús de les Nacions Unides, perquè això es pugui portar a terme, perquè no és cap il·legalitat el fet d'anar a votar. Si ells creuen que la independència no és la solució, molt bé, fem una consulta i que ells votin que no. Molt probablement sortirà que sí, que és en el que confiem i en el que diuen les estadístiques i de totes les enquestes. Anem a buscar que els números siguin més coherents. Això sí que es podria anar a buscar. No tenim fàcil perquè el senyor Mas va trencar el pacte justament quan s'estava negociant. Clar, si no ens... tenim que ser una pinya perquè puguin modificar-ho. Per anar a buscar una finançació com el País Basc o la Rioja, tenim que ser una pinya. El PP i Ciutadans mengen del mateix menú. Qualsevol cosa que faci perillar el seu sentit imperialista d'una nació d'Espanya, una nació que ells tenen conceptuada des d'un centralisme tur i pur, doncs fa que ells estiguin totalment en contra d'aquest procés que ara hem iniciat aquí a Catalunya. En qualsevol cas, PP i Ciutadans creiem que aquí a Catalunya no tenen cap suport suficientment important com perquè faci perillar aquesta situació. El missatge que se'ls podria donar és que escoltin el poble. A la fi, alguns partits tenen unes posicions més definides que uns altres, però tots ens estem movent d'una manera o altra, espantejats pel clam d'aquest poble que es va sortir en diverses manifestacions, com va ser el 2010, el 2012, la via del 2013, etcètera. Llavors, per mi el missatge és tan clar i tan simple com que escoltin el que vol el poble d'aquest país. I enmig d'aquest xoc de trens entre independentistes i unionistes, els socialistes catalans van aconseguir un compromís del seu líder a nivell estatal, Alfredo Pérez Rubalcaba, la reforma de la Constitució cap a un estat federal. El que està clar és que, almenys en aquest aspecte, des d'aquí es veu una porta una mica més oberta, perquè el que és amb el Partit Popular ja s'ha vist que aquí estan tancades totes les opcions, federalisme, independència, totes. És horrorós tenir que donar, en una democràcia, tenir que donar missatges en el sentit de que respectin la voluntat i respectin la democràcia, o sigui, que anteposin criteris jurídics davant de criteris ètics o polítics, em sembla que en aquest moment no toca. És a dir, no hi ha cap llei que pugui estar per sobre de la voluntat i, de fet, les lleis es fan a partir de les voluntats. Per tant, jo el que els diria és que si realment són demòcrates han de respectar la democràcia i han de respectar el que el poble de Catalunya pugui decidir. Els insults que fan de nazis, jo he llegit últimament amb un filòsof francès que es diu Renan, que parla sobre un tema similar i diu que per conèixer, si un vol tindre una idea del que és l'infinit, només que el que miri l'estupidesa humana. Mirant l'estupidesa humana tindrà una idea del que és l'infinit, i és quan mostillen de nazis a la gent que estem a favor d'aquest procés, els respondria això. Uno no puede votar si mañana Tarragona quiere ser independiente de Cataluña o si mañana un pueblo cualquiera puede ser independiente de su provincia. ¿Por qué? Pues porque eso no lo contempla la ley. Entonces, hay que atenerse siempre a la legalidad y todo lo que no contempla la legalidad antes hay que pactarlo y después hacer que eso sea legal. Es van quedar més de 5 a casa i aquesta part també tenen dret a que vegi pels seus interessos, perquè n'hi ha pressions socials, perquè hi ha una sèrie de coses que no poden... O sigui, tens que respectar amb aquesta gent. També tenen vot i veu. Jo sempre ho he dit. Per què un senyor té que decidir el meu futur? Ell no és ningú per decidir el meu futur. Un dels grans dubtes actualment és si una Catalunya independent quedaria fora de la Unió Europea. La Comunitat Econòmica Europea no es pot permetre el luxe de prescindir d'un dels motors d'Europa més importants. Per tant, estem convençuts de que la Comunitat Econòmica Europea compta amb Catalunya, ja que nosaltres sempre hem estat un partit, i Catalunya principalment, ha estat una nació que sempre ha mirat cap a Europa primer que cap a altre lloc. Lògicament, la Unió Europea no es pot manifestar, com s'ha dit ja reiterativament, deixant a part els missatges de por que ens intenten fer arribar des d'altres entrets, com són l'estat espanyol, la Unió Europea no es manifestarà fins que no hi hagi una postura clara
per part del govern espanyol amb una demanda en aquest sentit. De totes maneres, quedar fora de la Unió Europea temporalment tampoc és tan greu perquè hi ha associacions de lliure comerç, hi ha la lliure circulació de persones i mercaderies, i hi ha un fet inqüestionable, i és que nosaltres som ciutadans europeus. I això és una evidència que ningú no es la pot negar. A part de que Catalunya, com a conjunt, és contribuïdora neta a la Unió Europea, cosa que no passa en l'estat espanyol. Hi ha opinions per tots els gustos i a qui t'has de creure? No ho sé, ahir va sortir el Barroso també i fent una mica d'al·lusió a lo que és el procés de l'Escòcia, d'alguna manera ja va llançar el missatge. Vull dir, quedarem exclosos. Quedarem, no quedarem, jo crec que això és una cosa que, bueno, això és com tot, mentre no t'ho demostrin del tot, doncs no saps a qui t'has de creure. A nivell europeu hem vist moltes veus, algunes potser més a favor de la independència, algunes no tan a favor, algunes a favor o en contra de la consulta. Jo crec que des del govern en general, des de l'organització de la Unió Europea, s'hauria de dir des d'una sola veu, des d'un sol punt, quina és la posició, què els hi passarà a tots els ciutadans, que són ciutadans de la Unió Europea que viuen a Catalunya, si Catalunya se fa un país independent. Ja s'ha dit moltes vegades des de molts sectors independentistes que a un ciutadà europeu no se li pot treure la seva ciutadania, per tant seguirà sent ciutadà europeu. Ens han dit clarament que si hi ha una segregació d'una part del país que està dins d'Europa, es quedarà fora. Automàticament. Se'ns parla comissari, se'ns parla experts, nosaltres amb el nostre eurodiputat, amb el Raül Romeva, o amb experts que tenim dins del grup d'Europa, i jurídicament no està clar. Pots tenir arguments a favor o en contra. Jurídicament no està clar per diverses qüestions, perquè, primer, la gent que surti perdrà la seva condició de ciutadà. Una cosa és l'estat, però altra és l'estatus de ciutadà. Una part que se separa, que ha sigut d'un estat que ha format part, per, no sé, herència jurídica, deixa de pertànyer, ha de tornar a emprendre tots els tractats. Per tant, jo penso que no està clar i que això també dependrà molt de com es faci el procés i de les legitimitats que es vagin i les complicitats que es vagin teixint durant el procés. Todos los mandatarios de la Unión Europea, desde Durão Barroso hasta cualquiera de ellos que vayamos a citar, nos están diciendo que saldría de la Unión Europea. Es decir, tendría que ponerse a la cola como un nuevo Estado si quisiera volver a formar parte de la Unión. Lo que esto representa a nivel económico no nos lo han explicado todavía nadie. Parece ser que sería una catástrofe para Cataluña. Estamos ya en una situación lo suficientemente delicada como para no pensar en que podamos llegar a sufrir más los embates de una crisis de la que estamos a duras penas saliendo. Tenim com un òrgan clarament antidemocràtic que doctrina amb valors neoliberals cada vegada més i que ens ha portat a la misèria i al control dels serveis públics per part d'ens privats i en definitiva l'absoluta més pobresa de les classes populars. Apostaríem per crear aliances entre partits anticapitalistes de l'Europa on es pugui qüestionar si veritablement ens compensa estar dins de la Unió Europea i volem estar-hi o no. I nosaltres, en principi, abans que ens diguin si volem, o sigui, si ens volen o no ens volen a la Unió Europea, apostem per decidir si volem o no volem formar-ne part. Algú m'hauria d'explicar algun dia quins requisits no compliria Catalunya en cas que es portés a terme la independència, que hi hagués una votació, que tothom digués que sí, que volem la independència i que Catalunya fos independent, quins requisits no compliríem dels que demana la Unió Europea per entrar, per formar part de la Unió Europea. I llavors, quan em diguin, no, és que a Catalunya no respecten els drets humans, per tant no podem entrar. Catalunya no és una democràcia, per tant no podem entrar, etcètera, etcètera. Llavors jo m'ho creuria, si no, no sé, per qüestions polítiques i ideològiques és possiblement, perquè per entrar a la Unió Europea s'ha de tindre el consens de tots els membres, tots els socis, hi hauria algun país que potser que per qüestions ideològiques no m'ho deixaria entrar, però per acomplir els altres requisits suposo que no m'ho en fallaria cap. Sembla, doncs, que fins que no arribi el moment no en traurem l'entrellat.
Amb això ens acomiadem recordant que aquest reportatge continuarà la setmana vinent. Gràcies per la seva atenció i que vagi molt bé.